I avui hi ha novetats en les excavacions al cementiri de Santa Maria. S'hi cercaven les restes del bala republicà de Buja, Joan Alemany, represaliat pel franquisme. Anem en directe, Mercè Valero. Bon dia. Les feines han tingut èxit. Què hi han trobat? Bon dia. El que han trobat és un cadàver enterrat cap per avall que té fractures al crani. De fet, el crani està aixapat per la meitat i que té les mans a l'esquena. Sembla que estan lligades a l'esquena. El que despista l'equip d'arqueòlegs és que de genolls per avall no han trobat les restes dels ossos. I el que hi han trobat en el seu lloc és una làpida, una creu del segle XIX. Ara el que intenten averiguar, el que sospiten, és que aquesta làpida va ser posada posteriorment en aquesta zona. Demà anirà a l'arxiu municipal per veure si troben alguna pista que els indiqui que sí, que es va moure posteriorment aquesta làpida. Seria ja la manera de confirmar, a falta de les proves de l'ADN, que es tracten de les restes del batle de Buja, Joan Alemany Villalonga, que va ser torturat i assassinat després de l'alçament militar del 1936. Té moltes possibilitats, el percentatge és alt, però clar, fins que no se'ls fan les proves d'ADN més directes que ens identifiquin clarament en els familiars, és difícil de dir per un moment. Seria una metàfora meravellosa que s'hagués trobat el cos d'en Joan, del bala de Buja, d'en Joan Alemany, el dia que la Constitució, que proclama que tots els espanyols són iguals davant la llei, compleix 40 anys.